Continuem, iniciem i enllacem ja cap a la recta final, tot i que el final ha de ser brillant, amb l'espectacle teatral que veurem. Prèviament hi haurà hagut la cloenda oficial i en aquest moment entrem amb la segona taula rodona, que és la de poesia, que és en presència més reduïda que la narrativa i que té l'explicació que explico i dic ara. Teresa Colom és a Madrid i, per tant, presentant un llibre seu, el llibre de narracions que li han traduït, i no pot ser aquí, però ens ha enviat un vídeo i un àudio que, quan ara jo acabi aquestes paraules, serà el primer que veurem, de manera que ens adreçarà unes paraules, tindrem el seu testimoni, presencial, tot i que no amb la seva persona. I Esther Fonoll és a Barcelona a un hospital per una causa familiar important que justifica plenament que no pugui ser aquí. Per tant, demana excuses per un familiar seu i no podrà ser. Ha estat una situació d'urgència i no ha pogut deixar cap text ni cap indicatiu. Amb la qual cosa, aquesta taula rodona, que ja seguirà el model que hem fet anteriorment amb la narrativa, que és la intervenció de Josep de Llarés i del Manel Gibert, que reflectiran aquesta reflexió en veu alta sobre si, com s'ha configurat la seva obra poètica i si aquesta geografia concreta, aquest espai comú, ha pogut tenir elements d'incidència, aquest espai-temps que abans s'esmentava, en la confecció de la seva obra. Jo he dit aquest matí que els gèneres marquen una mica i que és evident que quan parlem de novel·la, doncs ja jo he explicat aquesta imatge d'uns cercles concèntrics, no? L'Andorranitat, els Pirineus, però després he dit hi ha la condició humana i aquesta condició humana no està fixada a cap geografia, sinó que és aquest món interior que probablement pot ser el mateix aquí que frontera enllà. Amb la qual cosa jo no sé si aquest element fronterer en el cas de la poesia és tan indicatiu com pugui ser en el cas de la novel·la. Crec que potser no, però en tot cas el seu testimoni ens ajudarà a determinar-ho. De manera que, si us plau, veiem aquest vídeo-àudio i un cop ho hagi, de la Teresa Colom, i un cop ho hagin vist, us cedeixo la paraula. I com abans, el diàleg és obert un cop s'hagin produït les intervencions. Hola, bon dia. El dia 24 presentava un llibre a Madrid i avui, dia 25, continuo a Madrid per compromisos lligats a la publicació d'una traducció al castellà. M'hagués agradat molt ser aquí i així li vaig transmetre al senyor ambaixador, a qui agraeixo l'interès i el respecte que constantment demostra per la literatura i la cultura. Saludo també als meus col·legues que estan aquí a la taula per participar a la taula rodona i també a Àlex Broc, a qui vaig tenir el plaer de conèixer ara fa bastants anys en un acte que es feia a l'Ajuntament de Girona i que anava acompanyat per una lectura de poesia. I no sé si us recorde l'Àlex Broc, però va ser el mateix dia que vaig conèixer també l'Isidor Cònsul allà a Girona i bé, amb ell he tingut la sort d'anar-me trobant al llarg dels anys. Així que també doncs una abraçada molt forta a ell. Bé, com m'ha afectat tant la creació literària, el contacte amb l'exterior, o que hi ha d'allò de fora de les fronteres andorranes en el que puc escriure. Bé, el contacte amb l'exterior, i parlo, evidentment, parlo per mi, potser semblarà que explico coses molt genèriques, però sí que crec que han tingut una traducció directa en la meva manera d'escriure. El contacte amb l'exterior a mi m'ha reforçat la identitat, la pertenença a Andorra i al paisatge dels Pirineus. Jo, com sabeu, sóc nascuda i criada a la Seu d'Urgell. I quan dic exterior, doncs em refereixo a fora de les fronteres andorranes i d'aquest paisatge dels Pirineus.
el fet que la teva obra no només et representi a tu, sinó també d'allà on vens, a mi em potencia aquest sentiment de pertanyença. Això es pot entendre molt bé si parlem, per exemple, de la participació en festivals internacionals de poesia. Així que, per una banda, puc parlar de reafirmació de les meves arrels com a traducció d'estar en contacte també amb, doncs, amb l'exterior. El fet d'estar i estar en contacte doncs, amb gent de fora de les fronteres també m'ha imposat responsabilitat. No ho dic amb una connotació ni molt menys de càrrega, sinó de trobar encara més motius per a ser exigent amb el que un fa. Sense exigència, de fet, no hi ha literatura. Per tant, també parlaria d'un reforçament de l'exigència a l'hora de crear. La visió o allò que et pot aportar estar en contacte amb l'exterior és una informació que però no la delimitaria a la cultura catalana o a l'espanyola. La literatura, l'art, es gesta a dins d'un humà, si entenem. Jo entenc l'art, la literatura, com una expressió humana. I en aquest sentit, per mi, el territori amb el que hi ha d'haver intercanvi és el món. En aquest punt m'agradaria destacar la importància, per exemple, de l'Institut Ramon Llull pel que fa al seu suport a la literatura en llengua catalana. Tot el que dona suport a la traducció crec que és bàsic. I també, si menciono l'Institut Ramon Llull, m'agradaria mencionar al Ministeri de Cultura. Parlo per la meva experiència, està clar, però sempre que hi ha hagut oportunitat de que hi hagi algun tipus d'intercanvi amb l'exterior, amb altres cultures, amb públic d'altres llengües, des de Cultura del Govern d'Andorra hi ha hagut bona predisposició i han posat les coses fàcils perquè aquests encontres es donessin, perquè allò que s'escriu a Andorra traspassi les fronteres. Andorra és un lloc petit i també és un lloc que acompanya els seus. El públic, el lector d'Andorra, llegeix allò que s'escriu a Andorra i això és molt d'agrair. I també la premsa nacional, per mi, juga un paper important perquè sempre es fa ressò del que passa a nivell cultural, literari, i això ajuda que tot el que es fa doncs no, que no siguis invisible com a creador. Resumint, d'alguna manera, l'impacte del paper de les institucions, del públic, que és qui consumeix art, literatura, de la premsa, de qui també he volgut destacar el seu paper en el país. Tot això, l'impacte de tot això juntament amb l'impacte del contacte amb l'exterior, per mi crea un cercle a partir de la creació, tens la possibilitat d'entrar en contacte amb l'exterior. Aquest contacte, per part meva, m'ha reafirmat les meves arrels, a veure d'altres, estar en contacte amb d'altres llocs o amb d'altres persones, m'ha reforçat el grau d'exigència. I tot això doncs, reverteix en una creació que si té l'ajut d'aquestes institucions, d'aquests lectors, una premsa que se'n fa ressò,
tot això ajuda a que aquesta creació pugui seguir en contacte amb l'exterior. Aquí destaco el que he dit abans, la importància de tenir l'oportunitat de traduir, i el cercle es continua alimentant. No sé si el que us he explicat per part meva aporta, bueno, almenys espero que aporti una visió més en aquesta taula rodona. I bé, m'acomiado de vosaltres amb una forta abraçada. El text a la paraula de la Teresa Colom és una introducció al tema. Quan la veieu li dieu que la recordo perfectament del que ella ha dit de Girona. Si no m'equivoco, era un premi Carlemany, que per tant estava al govern d'Andorra en l'organització del Carlemany, i crec recordar que ella va recitar, i com sempre va recitar molt bé, i després ens hem vist altres vegades a Barcelona en temes de trobades literàries. Per tant, li doneu la salutació i el record és ben viu. Nosaltres dos també hi érem. Però no, Girona. Només la recordes a ella. Natural. perquè ella m'ha adreçat la paraula a mi, si tu m'ho haguessis fet hauria de recordar. Però, segurament és per això. És normal, és normal. Doncs va sorprendre. Hi havia l'Isidor, també hi havia l'Isidor. Sí, sí, sí. Ho sento. Després farem les paus. Bé, tens la paraula, Josep. Començaré reaccionant amb una frase de la Teresa. Diu, a Andorra el públic sol llegir el que es publica a Andorra. I és veritat, crec que tenim una sort, sobretot els que no es portem cap a l'exterior, i és que a Andorra hi ha un públic per tot el que es publica a Andorra. I quan mirem les estadístiques, agafaré estadístiques, per exemple, de fa 4 o 5 anys enrere, a França, de un per mig del que es ven a dins de la publicació, de la gran edició que hi ha a França, el per mig de vendes és el tom de 300 volums, de que és molt poc. Si mirem el que es ven a Andorra a nivell de les editorials andorranes, que n'hi ha 5 que estan funcionant, és d'aquest ordre, entre 2 i 300 llibres. És a dir que m'agrada que ho hagi dit, perquè em sembla que val la pena ressaltar-ho. Tenim un públic molt bo. No és estrany que surtin noves generacions de gent que escriu. Doncs, dit això, passo a la meva trajectòria personal. Jo diria que, pel record que tinc, descobreixo la literatura, entre cometes, quan aprenc a escriure. És un capellà que ens porta a fer una excursió i després ens diu, escolta, hauríeu de posar per escrit el que heu fet. I vaig escriure la sortida que havíem fet i els jocs que havíem fet, i ho vaig portar a casa, i em vaig donar compte que sense explicar res, els meus pares eren capaços de saber el que havia fet a la tarda. Jo diria que és la primera... És una cosa que em va quedar marcada, que ho he explicat en més d'una ocasió, i recordo, a partir d'allà, escriure sempre. Vaig passar tots els anys d'escola llegint, era un gran lector, però a més escrivint. Dit això, començo a escriure poesia en francès. La meva formació és en llengua francesa, estic a França, i les primeres publicacions de poesia doncs, es fan a una revista literària a París, Flamme Vive. I arribo a Andorra després del maig del 68, molt enfadat amb els francesos. Me'n vaig a inscriure a Barcelona a la universitat i m'enfado molt amb la Universitat de Barcelona, que m'exigeix un certificat de religió
quan no he passat religió, i torno cap a Andorra i no sé el que fer, i finalment doncs, trobo una feina a Andorra i encara no sabent si em quedo o si no em quedo, en aquests moments es munta una revista, estic parlant de l'any 68-69. La Maria Aurelia Campany està a Andorra, arriba a Andorra de la mà de Roger Rossell Vilaginés per muntar una revista literària a Andorra, de la qual van sortir 6 números. La revista es diu Posobre. El Roger em truca per veure si vull participar en la revista. Tampoc tenia res més a fer. I doncs formo part de l'equip aquest que va treure les primeres revistes. Ja dic que en van sortir 6, la 6a va ser el desastre total. Una revista literària a Andorra als anys 60, no sé si us ho podeu imaginar. Però és la Maria Aurelia Campany que, llegint els poemes meus, que no els va fer arribar jo, els va fer arribar el Roger, em diu, escolta, no tens vergonya d'escriure en francès, aquí a Andorra. Això és un desastre, no sé. Total, vam tenir diverses trobades amb la Maria Aurelia, amb el Jaume Vidal Alcover, el fill que tenien a Balmes, i d'allà vaig començar a escriure, vaig continuar escrivint en francès encara, però vaig començar a escriure en català. No sabia si em quedaria a Andorra o no, finalment em quedo a Andorra, vaig trobar una feina a Andorra, a dins del món de la docència, i doncs em vaig començar a instal·lar. I tenia aquest dos, anava escrivint i tampoc feia gran cosa. I va ser una altra trobada que, jo diria, em va donar l'empenta decisiva. Va ser gràcies al Joan Burgués, que està aquí, que va fer el mateix que havia fet el Roger l'altra vegada, va agafar un plec de poemes que tenia, el va fer passar el Joan Rosanes, que era íntim amic del Miquel Martí Pol, sí, sí. I va arribar amb el Miquel Martí Pol, d'allà va sortir 33 poemes, i jo diria que l'empenta per començar a escriure. Sí, després va sortir Despertar, que va ser una altra trobada amb el Lluís Capdevila, essencialment, i jo diria que a partir d'allà doncs, tenia clar que em dedicaria a escriure. El problema és que no sempre fas tot el que vols, i si Andorra no fos Andorra, doncs suposo que podries triar més. Si dic com va ser, la veritat és que no ho sé, però em vaig trobar fent política a Andorra. Em vaig presentar en unes eleccions per 2 anys, perquè ningú s'hi volia presentar, perquè començaren per 2 anys, i m'hi vaig estar 30 anys. Ha sigut molt enriquidor, però, en contrapartida, doncs, per un altre costat, si fas una cosa, no fas l'altra, i per més que hagi anat escrivint i llegint, he de reconèixer que a partir d'un cert moment llegia més informes que potser m'interessaven menys que d'altres coses, i doncs la meva producció ha estat el que ha estat durant els anys. Dit això, literatura pirinenca, no pirinenca, jo diria que quan vaig començar a escriure en francès no m'ho vaig plantejar mai. Escrivia pel món. Escrivia sobre la condició humana, sobre el que portava dins o el que ressentia davant dels altres. I quan vaig passar a escriure en català, doncs va ser exactament de la mateixa manera. I ho he fet així, jo diria, cada vegada que he escrit poesia. Potser amb la meva única obra narrativa va ser un plantejament diferent, en tot cas doncs, ja en parlarem després, però en poesia he estat així fins a l'últim llibre, que és el que acabo de treure fa una setmana. I em sembla que pararem aquí. Molt bé, Manel. Bé, jo un previ sobre el que es parlava abans a la taula de narradors. Primer, agrair-vos que hàgiu propiciat això. Jo he estat tot el dia aquí
i penso que m'he enriquit perquè aprenc de vosaltres i perquè a més propiciem una relació que moltes vegades aquí a Andorra entre nosaltres mateixos, tot i ser amics, d'haver-nos llegits els uns als altres, moltes vegades no tenim el fòrum, l'espai, i a més per compartir-ho amb els lectors. Gràcies per això. Sobre el llenguatge que s'ha parlat abans, aquests dies, no sé on, ja m'ho direu, si ho veieu, hi ha una pancarta en algun lloc, penjada d'un fanal, on hi ha un haiku meu que porta la paraula pitaboles, en plural, pitabola. Ho dic perquè abans es parlava de si es perd o si està perdut, no? L'Albert, per exemple, deia que ja estava perdut. Penso que hauríem de fer l'esforç de no perdre-ho, fins i tot en la nostra pràctica, perquè aquesta modernitat potser no ens ha de fer perdre certa tradició, encara que sigui impostada, de recuperar. Igual que aprenem a parlar, també podem aprendre a recuperar parles perdudes. I un altre previ. Hem dividit aquestes taules entre narradors i poetes i la Teresa Colom, nosaltres dos, hem fet una incursió cada un en el món de la narrativa. En el meu cas, espero que em disculpeu, és l'últim que he publicat, i entre els narradors almenys hi ha un poeta que podria estar aquí, grandíssim poeta, i després n'hi ha alguns d'amagats. Bueno, tots els que estan aquí, Joan, a part de la poesia que hi ha a les teves novel·les i en els vostres... El David ja s'ha destapat, ara fa poc, com a poeta. Ja ho sabíem, que escrivia, és allò que diuen, tu escrius, no? Tu escrius poesia, no? Ja ho sabia, David, que escrivies poesia. No m'ho havies dit mai. I l'Iñaki segur que escriu poemes. Si són bons o no, algun dia potser ho veurem, si t'atreveixes a publicar-ho, si pots. Un altre problema, potser. Bé, jo, se'm fa molt difícil parlar de mi, de la meva biografia, però us diré algunes coses que potser no sabeu, i també després de la meva literatura, i també us ho diré potser per boca d'altres. Jo, la meva voluntat des de sempre, una amb el Lligam Andorra, jo sóc nascut al Camp de Tarragona, més concretament a Reus, que pels que som de Reus ja és un mèrit afegit, amb cert avantatge respecte a Tarragona, evident, per exemple. I bé, ho explico al pròleg del facsímil que vam fer d'Andorra al meu país, que és un llibre del qual avui no s'ha parlat, però que fa aquesta frontissa entre l'Andorra d'abans, Joan, i l'Andorra d'ara. I és un moment essencial, també. Uns 10 anys abans de l'època que parlàveu vosaltres. Allà, en el pròleg, explico els meus primers records d'Andorra i són curiosos perquè els meus primers records són des d'allà. O sigui, jo tenia una estima per Andorra increïble perquè no hi havia estat mai, però em portaven, quan hi anaven, joguines que allà no hi eren. Quan vaig venir la primera vegada, jo penso que tenia 11 anys, vaig quedar fascinat per dues coses. Una, que tots els rètols de les botigues fossin en català, no ho havia vist mai. I dos, pels paisatges. Jo, Joan, també vaig estar a Ordino, potser el mateix any que tu. Segurament ens podríem haver vist, però tu has dit que era la tardor i jo era l'estiu. La primera vegada que vaig estar a Ordino vaig rebre un impacte tan gran que quan nosaltres vivíem en camp i quan la Loli vam voler canviar de parròquia vaig dir, només et poso una condició, anirem a viure a la Vall d'Ordino o ens quedem en camp, i vam anar a viure a la Vall d'Ordino, per sort.
també enamorat del paisatge, que també després, si de cas, parlarem perquè forma part important de la meva petita obra, la parròquia d'Ordino. Aquestes pitaboles passen pel pati de casa meva. Aquest amor, després, per circumstàncies de la vida que no tenen res a veure amb la literatura, jo faig cap a Andorra com a esportista professional, i aquí segurament us sorprendrà alguns de vosaltres. No vinc ni per la filosofia, que és la meva formació, ni per la literatura, que és una de les meves dèries, aficions, vicis. Quan estic acabant la carrera, ja estic decidit que segurament no faré mai la tesi doctoral, com tu, Vicenç, que sí que l'has fet, però a part de no deixar-la mai de banda de la filosofia, em dedicaré, encara que sigui per mi, i ho vaig fer durant molts anys, a la literatura, fent coses d'aquella manera, encara els hi faig d'aquella manera. Fins que arriba un moment, hi ha un moment que per mi, a la meva vida, és importantíssim, i és en el primer concurs de poesia de la Biblioteca Pública, guanyo. Allò que jo ensenyava als meus amics, familiars, i em deien, està molt bé, eh? A més que ho deien amb carinyo, però sense sinceritat, perquè molt bé no estava. Doncs allò em va dir per primera vegada que podria agradar a algú que no em coneixia i que fins i tot ho podria publicar, com després va ser així. Per mi aquest trànsit, perquè jo en la meva literatura parlo de Reus, fins i tot parlo de Tarragona, fins i tot apareix un museu que apareix el teu, La mirada de pedra, perquè ara, parlant seriosament per un moment, m'estimo molt Tarragona, i he estudiat, i trobo que és un lloc magnífic. Hi ha això, hi ha aquesta presència de la meva literatura, però jo he passat més de la meitat de la meva vida aquí. De fet, ara ja seria andorrà per temps de residència, tot i que ho soc de Bragueta de fa molts anys. Jo soc d'allà, però ja soc més d'aquí. Ja soc més d'aquí. M'he sentit andorrà més des del principi. Potser hi va influir aquella fascinació de la infància. Perquè quan vaig tenir l'oportunitat de venir a treballar aquí un estiu mentre feia la carrera de filosofia, vaig pensar, doble sort, cobraré i estaré de vacances. I així va ser. I així va ser. Al final, després em vaig quedar. També una altra cosa en relació al que dèieu i en relació a l'acte d'avui. Penso que hauríem de fer una autoreflexió, tots, nosaltres també, els, diguem-ne, actors, molt humilment. S'ha dit al matí, Àngels, ho ha dit l'Antoni Morell, és una veu que clama, però penso que no només hauríem de dir, sinó que hauríem de passar a l'acció, que hauríem de fer més coses, que hauríem de propiciar més actes, més trobades com aquestes, amb tota la riquesa que suposa per tots, i que hauríem de fer també més des de dins. Tant les institucions com les persones, penso que hem de reflexionar-hi, perquè hi ha molta riquesa de creadors aquí a Andorra, abans també s'ha dit, hi ha una densitat de creadors increïble, penso que hi ha una qualitat excepcional, amb una població que la ràtio de creadors per població és increïble, però hi ha un risc molt important, el desànim. Si no hi ha un suport que no necessàriament, sempre implica diners, evidentment, però no necessàriament ha de ser amb diners, pot ser un suport que de vegades no costi res, com l'intercanvi. I aquí ja s'ha parlat diverses vegades de l'intercanvi amb Catalunya, per exemple. Nosaltres, amb el Robert i el Josep, vam viure una jornada memorable fa dues setmanes a Perpinyà, amb pocs mitjans, però una il·lusió i una saviesa per la gent que va interactuar amb nosaltres, realment d'aquestes coses que
dius surt gratuït això, perquè som nosaltres que ho fem amb entusiasme, sobretot ells, els que ens rebien. Sobre què més? Sobre, potser ja en parlarem, eh? Sobre la meva obra, doncs, potser hi hauria dos vessants, que al final és el mateix, eh? Igual que quan ara he escrit narrativa curta, que no ven ni aquí, però potser algun dia algú llegirà. Hi ha el vessant crític, en aquest sobretot m'ho he pogut permetre els contes, eh? Surt al Museu Nacional, Joan, veuràs com serà el Museu Nacional, perquè encara no te l'has llegit, no? Saps que és aquest estiu. Val. ja, aquest vessant crític que no l'he utilitzat en la poesia, i es pot utilitzar, eh? Tot pot ser, o l'humor, utilitzar-lo a través de l'humor, penso que aquesta mirada l'hem de tenir, eh? Crítica amb nosaltres, si la perdem, també malament rai. Si ens pensem que som qui sap què, perquè no ho som molt petitets. Doncs la poesia potser hi hauria dos vessants, eh? Un és els sentiments, l'explicar-me a mi mateix, l'explicar episodis de la meva vida que són importants, intentar fer-ho amb el llenguatge poètic, que costa molt d'arribar, abans parlàveu els narradors, vosaltres ho teniu molt fàcil respecte a nosaltres, perquè nosaltres no ens entenen ni des d'aquí. O no fan l'esforç, eh? Ahir ho parlàvem, l'Eulàia no hi és, a Sant Armengol, no? Els nens, jo intento vendre'ls la poesia i els deia, doncs, no és tan difícil com vosaltres creieu, l'esforç que heu de fer per entendre no és tan gran com creieu, està més present a les vostres vides del que penseu. Hi ha la música, per exemple, que escolten amb les lletres. I el que sí que se us demana, jo penso que sempre en la literatura, aquí tenim exemples de literats, perquè a vegades la literatura també ha fluctuat amb coses que potser no ho són tant, s'ha de posar un esforç. El lector hi ha de posar un esforç. De vegades, el que deia abans l'Albert, no? de no atrevir-se, jo penso que la selva moral, per exemple, és una lliçó de llenguatge, a part de les històries divertides, etc. A mi m'agrada fer aquest esforç, potser no tothom, evidentment, hi ha literatures també per tots els gustos. Penso que s'ha de fer aquest esforç i en la poesia potser se n'ha de fer un de suplementari. Doncs hi ha una part en què jo parlo dels meus sentiments, parlo del meu recorregut vital i aquí hi apareix Andorra. Andorra com a formant part en mi d'aquests sentiments. O sigui, al meu interior hi ha aquest exterior. I després hi ha l'altra part on jo parlo de l'exterior i reflecteixo el meu interior, que són els haikus i les tanques. Qui és el protagonista? La natura. La Vall d'Ordino, que és la més bonica. Perdó, eh? No hi ha ningú de Sant Julià. Perdó, Pepe. Sant Julià és molt bonic. O sigui, li dono tot el protagonisme. Pràcticament, l'únic que hi ha de mi allà és que sóc jo, que he viscut aquella circumstància. L'important és la natura. D'aquest món també hi ha, en els llibres dels sentiments també apareix Escaldes, per exemple, que considero que és la meva parròquia, com a paisatge dels meus sentiments. Però aquí el paisatge és el que provoca les meves emocions. La part, aquesta altra part del que jo vull dir, i això és la literatura també, vull dir, mireu què he vist, mireu què sento. Vosaltres també ho podeu veure, ho podeu viure i ho podeu sentir. És una mica això la literatura en general i també ho és la narrativa. Estem creant mons i a la vegada estem reflectint vivències i geografies sentimentals, emocionals, el lloc on nosaltres vivim i d'on ens sentim.
una mica això com a introducció. Gràcies. Les generacions a vegades tenen una necessitat d'afirmació, és a dir, entren en el món i han de... som aquí, truquen a la porta i han de dir que som aquí. Aleshores, en els 70 va haver-hi un joc literari que és Llibres del Mall, amb tota una gran història. Era el cop de porta d'uns joves que no se sentien amb possibilitats d'editar a les grans editorials, com Edicions 62, i van crear la seva plataforma, que va ser Llibres del Mall. Després va venir una competició, Quan es crema, Llibres del Mall, uns i altres, però això forma part de la sociologia de la literatura i de la petita història. Però en aquest moment present, abans també parlàvem de l'auge de les editorials que existeixen a Catalunya, en aquest moment present la poesia a Catalunya, a Barcelona, però no solament a Barcelona, té una afirmació impressionant i innovadora, que és, que no pot seguir, uns constants recitals dels poetes. És a dir, jo rebo el meu ordinador llistat de recitals de poetes. És a dir, aquestes editorials joves que abans dèiem, que justament són joves, però són voluntarioses i estan a favor del projecte literari, en oposició a les grans, que no voldria entrar en detalls, jo les conec perquè he treballat molts anys, però una editorial, que no cal dir el nom, si no se'm demana no ho diré, si se'm demana m'ho pensaré, aleshores va dir, amb un llibre que jo conec força bé, va dir l'editorial, el servei de premsa, la gerència, la frase era, i l'editor m'ho va dir, ara Àlex t'ho puc explicar, si no es venden 1.000 exemplars, l'editorial no farà cap gest a favor del llibre. I qui decideix si es vendran 1.000 exemplars no és el director literari, que coneix l'autor i la societat literària, sinó que són un grup de gerents i d'analistes que tenen la seva composició i diuen aquest sí, aquest no. Aleshores, davant d'això, les petites editorials juguen i aposten i fan autopromoció del seu propi edició. I les presentacions de novel·les són constants, i Males Herbes abans parlàvem i és una referència, i les editorials, els poetes, estan construint uns recitals poètics que és avui, demà i demà passat, i a Vic, i a Igualada, i a tot arreu. La pregunta és, hi ha alguna cosa semblant a Andorra? Temo la resposta, però segons sigui la resposta, es pot plantejar una possibilitat d'atraure o comunicar-se amb aquesta societat, amb aquests lectors que dèiem que existeixen, que pugui convocar, o amb aquesta associació d'escriptors que entre tots han de rellençar, que puguin convocar uns recitals de lectura poètica on, a més de la Teresa Colom, que llegeix molt bé, segurament vosaltres llegiu tan bé com ella i per tant doncs serà extraordinari poder-hi anar, doncs es pot fer? Jo diria que es pot fer. Via recitals potser no es fa, però hi ha un treball que s'està fent a totes les biblioteques públiques, és a dir, a totes les parròquies hi ha biblioteques públiques, i jo diria que s'està fent una molt bona feina amb tot el que està sortint a Andorra. Els clubs de lectura que hi ha, a cada biblioteca hi ha un club de lectura, sistemàticament, cada mes, hi ha una xerrada sobre una de les obres. No sé qui hi ha assistit, però molts dels que sou aquí ho heu fet. Crec que hi ha un cultiu que és bo i que s'està duent a terme. Passa que Andorra dona pel que dona, i ja dic, per això he saltat a la frase de la Teresa Colom, perquè crec que és veritat, és a dir, Andorra té un públic, però la sort que tenim aquest, perquè després ve el problema de la frontera, que també en podem parlar, però si no tinguéssim aquest públic aquí dins, jo crec que no es podria editar tot el que s'està editant avui aquí a Andorra. Jo ara fa temps que no ho he fet, no sé si tu n'has fet de recital, però sí que ho havia fet i es havien fet lectures de poemes meus, generalment hi havia gent. Ara he de reconèixer que fa temps que no ho he fet. Bé, no n'hi ha gaire, penso que fins a cert punt és normal, perquè són pocs,
perquè tampoc hi ha tant públic ni tantes oportunitats, es fan esforços. Això que deia el Josep, doncs a les biblioteques o altres entitats com les editorials fan tasques heroiques, i aquí fa una mica mal de dir-ho, perquè no hauria de ser, o els llibreters, que feu, organitzeu actes que van més enllà del propi vendre, comprar el llibre, que és un acte comercial, i aquí hi ha un acte, el llibre, per nosaltres i per molta gent, pels molts lectors. És sagrat, el llibre, perquè conté, pot contenir alguna cosa valuosa. Si la conté per algú ja estàs content, però clar, és molt limitat. De fet, nosaltres hem recitat més fora d'Andorra que Andorra. Últimament, sí. Últimament, sí. Bueno, jo en tot el meu recorregut he recitat més fora d'Andorra que Andorra. Tot i que la recepció, el que tu sempre dius, jo quan dic la recepció de l'obra, se'm queden així una mica mirant la gent i dic, no, això ho diu l'Àlex Broc. Quina és la recepció de l'obra d'un autor? I ell ho considera molt important. La recepció de la nostra obra és molt precària. I aquí una altra crida, perquè nosaltres, que som, jo almenys, afeccionat, i no em puc permetre ni de dedicar-hi temps, ni esforços, ni diners, ni a promocionar-me, doncs ho tinc molt difícil, que em coneguin a fora. Sí que hi anem, i hem anat a recitar a molts llocs, ha estat molt maco, s'han produït coneixences molt valuoses, però ho tenim difícil per passar una mica més enllà, fins i tot dins de les nostres fronteres. Se n'haurien de fer més d'actes de recitals? Sí, per mi se n'haurien de fer més. Molts més potser no. Però al final acabarem cansant. Diran, mira, ja torna a veure aquest paio que està aquí recitant, explicant la seva vida. Però sí, penso que se n'hauria de fer una miqueta més. Fins i tot, el que sí que penso que s'hauria de fer molt més és com en alguna època que tu recordes, Inés, que ens acompanyaves, que havíem anat a Girona. Tu també ho recordes, no, Àlex? Perfectament. Sí. Va ser molt maco per nosaltres, a més, bueno, bé, estaves allà a l'Ajuntament de Girona, veies algunes persones del públic que dormien, el qual és un plaer dir, estan dormint. Jo hi va haver un moment que vaig recitar un poema avantguardista i em vaig posar a cridar. Això no ho recordes, Àlex? Però m'ho puc imaginar. I vaig veure una persona del públic, que és una persona molt important i és morta, que es va despertar de cop perquè s'havia dormit. Bueno, era l'Agustí Montal. No ho diré, qui era. Bueno, va portar el Cruyff al Barça. Sí. I ens va venir a escoltar aquell dia. Perquè era president. Però el pobre anava molt cansat. Sí. President d'Enciclopèdia Catalana. Sí, sí, sí. També és un actor cultural importantíssim. A l'època de Resistència, a més, ja comença. Per nosaltres això era, ens donava a conèixer, ens feia viure experiències, com quan vam estar a Frankfurt, o quan vam anar a París, o quan hem anat a Foix o a Perpinyà, a molts llocs de Catalunya. Aquestes coses són, propicien d'altres coses. Penso que aquí sí, s'hauria de fer un esforç, que a vegades l'hem fet personalment. Jo he anat a recitar a Madrid, el qual m'ha costat diners, esforços i un gran plaer, també, però potser amb un cert suport doncs potser seria més fàcil fer-ho més vegades, i penso que ens hauríem de vendre més a l'exterior, perquè si ens quedem aquí dins només ens llegeixen aquí dins, i a l'exterior, aquells cercles que deies, Àlex, al matí, el català no el tenim nosaltres gaire. Alguns autors sí, els que han pogut publicar a Catalunya sí, però els que no hem passat d'aquí difícilment podem sortir-ne. Qui fa la crida? Quan, Girona, que era explicat, molt explicat, però els altres llocs de visita a Catalunya, qui us fa la crida per anar-hi? Bueno, primer és
el Ministeri de Cultura, no sé quina era l'entitat exacta, que si era la pròpia biblioteca pública, no? Que anava, era el Ministeri de Cultura, que anava buscant, vam anar a la Libreria Catalònia primer, després vam anar a Girona, vam anar a París a través de l'ambaixada andorrana a París. Són institucions públiques que ens porten els llocs i altres vegades som nosaltres mateixos que hi anem, particularment. Però personalment, les vegades que funcionen més bé és quan tenia els llibres distribuïts, havia distribuït Art de Barà, va anar molt bé fins que va desaparèixer Art de Barà, i era jo mateix com ho buscava, o l'editorial, en aquells moments era Editorial Maià, anàvem a una llibreria, fes una mini lectura de poemes o una mini presentació, depèn de com funcionava, i hi havia els llibres allà, que llavors tenia un sentit. Les altres vegades, la veritat és que sí, hem sortit, fa un plaer extraordinari de que tinguis la sala plena, però saps pertinentment que quan la gent sortirà, jo diria, em quedarà molt poc, perquè ni amb ganes de trobar els llibres, de buscar els llibres, els trobaran. Doncs és una mica la frustració aquesta. I aquí estem davant d'un mur que és real. Actualment les distribuïdores a l'exterior, doncs és un problema administratiu, doncs perquè Andorra no forma part de l'Unió, sense clar, i doncs has d'avançar l'IVA si vols poder exportar amb tot el que això representa. És a dir, és complicat. Llavors arribes al moment que dius, escolta, doncs fem el que podem. Doncs, si funciona la venda per internet, doncs, puntualment hi ha algú que et demana un llibre i està molt bé. Doncs mires d'anar a fer conèixer allà on pots, de la manera que pots. Normalment, si ens demanen, amb el Gilbert, amb el Manel, ens hem fet un tip d'anar cap aquí, cap allà, i val, està molt bé, però si fas balanç, jo la veritat em demano si realment... Soc molt optimista, per naturalesa, però amb el punt que t'haig de ser, has de tocar de peus a terra i dir, escolta, potser que es meri els esforços a Andorra i a veure si doncs, pots arribar a una mica més de gent mentre no es faig una altra cosa. Manel, de la teva obra poètica, un llibre i per què? Em podies haver dit abans. Pregunta que et fa de tu. Hem vingut a parlar dels meus llibres. Sí, també. No ho sé, bé, de l'obra poètica. Però penso que tot ho és. Home, sempre estàs content de l'últim llibre, perquè a mesura que passen els anys vas considerant que el penúltim tampoc està tan bé, i que el primer més valia que no l'haguessis escrit. Bé, a l'últim estic molt content. Jo, personalment, perquè ara ja fa un any i mig que el vam publicar, perquè hi ha les il·lustracions del Sergi Mas, que per mi és un valor immens, una de les grans sorts de la meva vida, a part de l'amistat amb ell, que m'hagi fet les il·lustracions, que són haikus també. Després hi ha un treball amb el llenguatge a nivell simbòlic, però abans parlàvem de les pitaboles, que és d'aquest llibre, però per exemple parlo de l'ordino, hi ha un moment, és sempre present els haikus, però hi ha un moment que parlo del record del sègol. A la vall d'Ordino fa 60 anys, aquesta vall que ara passem en bicicleta amb aquests prats tan bonics, només es podia cultivar sègol, el blat no aguantava, i el sègol és pels animals, o per fer un pa de molt mala qualitat. Coses d'aquestes culturals que jo he intentat anar afegint. El llenguatge
i el propi paisatge, com a paisatge natural, però també humà, un paisatge humà, perquè no apareixen persones directament en el llibre, bueno, apareixem la Loli i jo com a testimonis, sí, apareixen molts animals, moltes plantes, i apareix, per exemple, una paraula que no sé si algú d'aquí aixequeu la mà, si coneix, que és la paraula vedre. El Joan Massa. No saps què vol dir vedre? Peruga? Vedre. No, vedre. B-E-D-R-E. Vedre. És un prat de cultiu rodejat per... En el cas del vedre que jo descric, per boixos, o sigui, està tancat. Tancat per boixos. Pel vent, pels animals, etc. Una és aquesta recuperació del llenguatge i l'altra que penso que respecte al meu llibre anterior d'Aicos i Tanques perfecciono tot el cànon de l'aico japonès. Penso que hi arribo més. Des del mateix sensació de karumi, d'arribar a la catarsi aquesta de fusió amb el paisatge, d'identificació d'allò que m'emociona, fins al moment d'expressar-ho d'una manera que jo estic content, que és el que volia dir, no? Arribar bastant, és el que pretenem amb la literatura, arribar a dir allò que volem dir, fer aquell primer pas de viure-ho, viure l'emoció, el segon pas d'anotar-la, el tercer pas de refer-la per arribar a dir-ho amb els sons, amb els accents, amb les paraules que volíem, i després la gran satisfacció que algú li arribi, que algú s'emocioni també amb allò i no ho ha viscut. Aquest és el, diguem, aquesta satisfacció poètica. Mateixa pregunta, un llibre... Mateixa resposta. El darrer. El darrer. Em pensava que anaves a dir que era el meu, el que m'he estudiat. No, que m'ha demanat dels meus. Ah. Jo diria perquè primer feia 25 anys que no havia publicat res en poesia i jo diria que és d'actualitat total. És un tema que em preocupa des de fa molts anys. Que és el tema dels drets humans a dins de la nostra societat. Drets humans i llibertats fonamentals. Soc dels que em vaig creure i vull creure tot el que se'ns ha explicat durant 50 anys o 60 o 70. I la realitat del que estàs veient des dels últims, jo diria, des de ja fa uns quants anys, arreu d'Europa, em fa preguntar si realment estem a dins d'un món que se'ns ha volgut dibuixar d'una manera, però que estem transformant d'una altra. I que des del 2007 cap aquí, jo diria que estem retrocedint d'una manera molt preocupant. I el llibre en versa sobre això. És un tema que, a més, doncs, vist l'última trajectòria meva com a ambaixador d'Andorra a prop del Consell d'Europa, doncs, va ser un tema amb el que m'hi vaig posar molt a fons. Suposo que descobrint quantitat de coses que o no volies veure o tapaves els ulls o... I és una mica... Versa sobre això, sobre el tema aquest, que és molt candent, em quedo amb aquest, de moment. Podria citar d'altres, perquè és un tema que, per exemple, ja es tracta dins de Despertar, doncs ja tracto aquest tema, però també està a dins d'Amic, amb tela de fons també això, i alguns poemes de l'últim llibre d'Illalba també palpen exactament la temàtica aquesta. Manel, un poeta d'identificació, és a dir, dos, viu o mor? És a dir, hi ha algú
a l'altra banda, poeta, i la mateixa pregunta, a l'altra banda viu, que en aquest moment tu puguis produir una relació, una identificació, un contacte, una comunicació, si hi és qui i per què, i si no hi és, entre els morts hi ha algun, o hi ha algun poeta de referència en la teva creació poètica, és la pregunta mateixa després. Hi ha sigut. Mort per mi el primer gran poeta català és Miquel Martí i Pol, el qual vaig poder conèixer molt poc, però és un record molt viu. Aquella tarda tu també hi eres, Joan. Va guiar molt. Sempre et vols assemblar als poetes que t'agraden, no? Llavors, inevitablement, no ho fas com ells, si tens la teva pròpia poètica, jo tampoc sé si la tinc. Una vegada el Jordi Julià, abans que dèieu d'etiquetes, va dir que jo feia realisme reflexiu. Et vols assemblar amb ells. Jo em volia assemblar a Miquel Martí Pol, per mi era un heroi. Ho és. Tu ho saps, Àlex. Després, clar, és que podria dir molts i podria dir els andorrans, perquè els conec molt bé. El Josep, he estat 20 anys demanant-li que tragués un llibre i al final l'ha tret per inèrcia, però... Liberant amb ell, no? Hi ha un poeta que jo... Ara em sorprens amb la pregunta i és el Joan Margarit. Que de fet, si fixem, hi ha una línia. Hi ha una línia a la literatura catalana, ell també és fill, en Miquel Martí Pol, diguem, i dels altres, dels que venen abans. No sé si sóc fill d'aquestes tradicions, però són poetes que a mi em fan sentir allò que penso que ha de complir la poesia com a condició. M'expliquen coses que jo no he viscut i jo m'hi sento identificat. Això el Joan Margarit sempre ho diu, que és una de les màgies de la poesia. Estàs explicant alguna cosa amb algú que podria ser una emoció, o pot ser un sentiment, o pot ser una cosa que t'ha passat, i l'altre s'emociona, entén, ho viu. Llavors, aquests dos poetes per mi això ho fan magistralment. I ja més enllà de si la crítica els deixa... El Margarit ens deia una vegada, Iñaki, que el poeta més conegut, que és molt bon poeta, de la generació a l'època de la República, és el Ventura Gassol, que molts d'aquí no sabreu qui és, perquè la història l'ha menys tingut, injustament, per mi. Perquè després no saps el que arribarà als altres. Però això a nosaltres ens és igual. A mi el que m'interessa és els que em diuen a mi ara. El Joan Margarit és viu i per molts anys, perquè les coses que ens explica són punyents, són meravelloses, estranyament meravelloses, perquè sovint són desgraciades, i les històries que ens explicava el Miquel Martí Pol també ho eren. Et dic dos, com en podria dir molts altres, també d'altres literatures, d'altres autors, perquè al capdavall, com a escriptors, o de vegades, si ens agrada molt la literatura, això ho hem parlat alguna vegada amb el Manuel, som el que hem llegit. O, una mica més enllà, si escrivim el que hem llegit. Perquè el que hem llegit ens condiciona. Abans parlàveu vosaltres de les tradicions que havíeu llegit. Això no us ho traureu mai. És un valor que tenim. No? A tot allò, tot aquell pòsit que hem llegit. Jo vaig estar molts anys a publicar el primer llibre. Vaig començar a escriure, però sobretot vaig llegir. I allò, des de les tragèdies gregues fins al poeta més modern, a mi segur que m'ha canviat la manera d'escriure, segur. Mateixa pregunta, un nom de referència? Un nom de referència. Viu és, o una comunicació? És difícil. Preguntava si hi havia relació amb algú viu o no, si no, un nom de referència. És difícil donar un, si n'haig de donar un,
Evidentment donaré el Miquel Martí Pol perquè és el... Aquest ja l'he dit jo. El que vaig tenir més relació i durant molts anys. Però no puc deixar de banda els poetes que jo diria em van marcar més amb 16-17 anys. I n'hi ha dos, essencialment Baudelaire i Rimbaud. Per mi són els dos que més em van marcar. Després hi va haver Walt Whitman i a dins dels catalans jo diria Papa Seyd i Màrius Torres. I Màrius Torres, que ara hi ha un redescobriment, per mi és un poeta extraordinari. Però evidentment amb qui vaig tenir una relació, un intercanvi molt més... proper. Molt més proper, no diré a diari, però sí que ens hem trobat moltes vegades, és amb el Miquel, i em guardo un record extraordinari. Ens passa el mateix que ens ha passat abans, som les 7, i crec que tenim màxim un quart d'hora, 10 minuts, és a dir, per no tenir la paraula aquí, la cedim, amb molt de gust, per si hi ha alguna pregunta, i ja per anar pensant que hem d'anar tancant. Si algú de vosaltres... No... preguntar-vos per aquesta qüestió del condicionant del gènere. És a dir, heu parlat sobretot com a poetes, heu dit que potser parlàveu més endavant com a narradors, fins i tot en algun cas pot haver-hi algú d'aquí dels presents que també hagi cultivat l'assaig o el teatre o d'altres gèneres, dels que han fet de narradors abans i a qui escriu poesia. Crec que una reflexió interessant és veure si aquest espai i temps interior, aquesta geografia que es trasllada a l'obra de creació, doncs la relació és diferent segons l'estil, que de fet és una tesi que ha esmentat l'Àlex, però em sembla que és interessant conèixer la vostra visió. No, en el cas meu, és evident, només tinc una obra, tinc dos contes curts, però una novel·la, jo diria més que una novel·la, potser és una crònica d'un temps. El plantejament surt, és completament diferent del que tinc en poesia. És a dir, parteixo d'un constat, en un cert moment, és la pèrdua, jo diria, d'elements identitaris andorrans. I percebeixo això al col·legi, amb els alumnes, quan veig que, és un tema que he explicat més d'una vegada, tot i que jo donava francès, literatura francesa, sempre intentava posar algun relat del segle XIX sobre Andorra. I poso un text d'una visita a Andorra d'un delegat permanent, crec que era, que arribava a Andorra, d'un veguer francès que arribava a Andorra, i que troba, fa la primera parada a les bordes d'en Valira, després es para a Soldeu, i fa una descripció de la casa, on entra, primer de la borda d'en Valira, on troba el síndic, i després doncs, la casa de Soldeu, etc. I recordo, m'he posat la pregunta, i una borda què és? I em va esperverar la resposta, és un restaurant. I a partir d'allà vaig començar a posar preguntes, i doncs, una pleta era una urbanització, i aquí estem perdent, no diré la identitat, però és que la memòria i... Em vaig plantejar l'escriure Frontera endins com una recuperació.
donar un instrument, com a mínim, per no perdre totalment la memòria. I va ser un treball, doncs, jo m'ho vaig passar molt bé fent, un treball de recerca, i per mi era molt clar, era un llibre que tenia de tenir 200 pàgines, que tenia de tenir tot el segle XX i explicar la transformació d'Andorra. En poesia no m'he plantejat mai d'aquesta manera. I no sé si faig un altre llibre, si m'ho tornaré a plantejar així. Però en aquest cas era un projecte molt concret, em va semblar que era necessari, després no sé si ha servit o no. És el que t'anava preguntat. Creus que ha servit per explicar Andorra o quina experiència has tingut? Els retorns de la gent que l'ha llegit, jo diria que són molt bons. Molt bons. Si ha servit, això ja és una altra història. Tinc els meus dubtes. Però... Bé, jo... penso que la poesia i la narrativa, almenys jo ho he viscut així, com a creador, diguem, pot servir per vertebrar aquella andorranitat que dèiem al matí, que necessita vertebració, en parlàvem abans amb el Vicenç, aquesta andorranitat que no sabem ben bé com fer-ho, que l'estem perdent. Penso que estic convençut que la literatura, no tinc prou visió com per veure que ho estiguem fent nosaltres. Segurament sí, segurament sí. Que en el cas de la poesia és molt difícil, que quan hi ha gent que hi creu amb uns criteris que no són tan comercials, i tu, Àlex, aquesta conversa abans has fet referència a la comercialitat de les editorials, que les editorials, va arribar un moment que van començar a pensar en termes econòmics, sí, sí, i van deixar el criteri editorial, sí, sí, com a secundari. Tenim aquesta sort aquí a Andorra. Potser els llibres costa que arribin a llocs, però tenim gent com a editorial a Andorra que ho fan perquè hi creuen. Avui en dia, no sé si és inconsciència o romanticisme, però en tot cas s'ha de remarcar. En el cas de la poesia és molt difícil de fer aquest testimoni i arribar. És molt difícil. Té aquesta dificultat que parlava al principi, no? de la recepció, de la pròpia lectura. La pròpia lectura és problemàtica, potser no tant, perquè a més estem en una societat actualment, no hi ha la nostra andorrana, sinó en general, en què si la cosa no és fàcil, ràpida i mal escrita, no arriba. No tinc res contra el WhatsApp, tot i que els intento escriure sense faltes. Però estem en un món en el qual la poesia té poc lloc. Té poc lloc, abans també ho parlàvem amb tu, Vicenç, té poc lloc en el nostre dia a dia, quan en realitat la poesia, com la nostra filosofia, com l'art, són les coses que més ens importen. Són aquelles coses que ens donen aquell plus de sentit a la vida que potser no en té, però ens fan creure que sí, i ens fan sentir, ens fan ser testimonis, ens fan emocionar-nos. Al final és el que val la pena a la vida. N'hi hauríem de posar una mica més. Clar, aquí també sempre hem de fer l'esforç d'anar contracorrent, perquè la societat actual potser no és que sigui superficial, potser és que ens volen, o no sé si els que dominen el món de l'economia ja els hi va bé, no? Que no passem a la banda ni de l'esperit crític ni de la reflexió. Sempre ho he cregut així, ja ho sento, eh? Tinc un passat una mica revolucionari. Però continuo pensant que... Perdó. Crec que el Manel Gibert, poeta, ha tornat a contestar, i aquí et preguntaven el Manel Gibert, narrador. És així? És a dir, la sí, contesta... Sí, però bé, està molt bé que ha contestat, eh? Però... En el poesia però... no explícitament, Manuel, però en la narrativa
ja una mica més, encara que estic intentant donar al lector el protagonisme, que sigui ell. O sigui, no li estic dient ni el que penso ni el que ha de pensar, sinó estic intentant dir-li amb algunes de les meves històries, sobretot amb les que en principi fan riure, bueno, pretenc que facin riure, jo ric quan les llegeixo, però potser l'altra gent s'hi fa pena. Pretenc dir-los, pensem-hi. I la història del Museu Nacional és com una paranoia, però almenys la pretensió era que hi penséssim. Com el farem? Perquè si el fem com surt el meu compte, ja podem plegar. Perquè és car, no té res a dins i no sabem ben bé què posar-hi. I a sobre s'han gastat tots els diners en una exposició importada i no han posat sistemes de seguretat, perquè hi ha un robatori. Bueno, ja ho llegireu. Ja l'he llegit. Ja has llegit. Tu també. Potser hi ha alguna pregunta més, jo la trasllado, però jo vull fer una molt breu i si no la trasllado. Quan parlàvem de la paraula i parlàvem de la poesia i la difusió de la poesia, sempre la cançó ha ajudat. La pregunta és, pot Andorra la cançó ajudar? Hi ha a Andorra cantants que puguin assumir la poesia que es fa per difondre-la aquí? Ignoro i pot ser una resposta molt breu o molt llarga. Jo diria que sí, que pot ajudar. I donaré dos exemples. A mi m'ha ajudat amb el poema Amic el fet que hi haguessin tres textos musicats. L'any passat, el llibre de la Marta Déu, del Pas de la Casa, Menuda Memòria, no es va fer un recital. El dia de la presentació es va cantar un text que no era ni dins del llibre. Va ajudar molt a la venda i a la promoció del llibre. I va passar exactament el mateix a la Fira d'Organyà. Jo diria sí. Sí, igual que ell, definitivament sí. Però no s'ha acabat de produir. Es van produir alguns intents, hi va haver algun poema del Josep, hi ha hagut algunes músiques relacionades directament amb poemes o amb literatura, se'n produiran aviat alguna més, David, no ho podem dir, no? Però penso que és molt puntual i que aquesta relació entre els centenars de músics que hi ha a Andorra, abans parlàvem d'aquest món cultural tan ric, la música ho és a un nivell superior. No s'ha acabat de produir aquest contacte, també s'hauria de propiciar, segurament també som culpables nosaltres, perquè Andorra, l'Andorra moderna, no propicia gaire les relacions entre nosaltres, ni tan sols entre els que fem allò mateix o compartim aficions, ens costa molt de trobar-nos, o fins i tot sent amics, perquè les dinàmiques són molt de treball i anar cap a casa, encara que al ser un país Pirineu, això ja ho comporta, però Pirinenc, de muntanya i hiverns durs, hauríem de fer uns esforços, no sé qui els ha de fer, però entre tots també hauríem de fer un esforç d'unir sinergies amb diferents arts o cultures o aspectes de la cultura. Aquí tenen a dir les institucions, i tenen a dir a les entitats, i tenim a dir els que fem coses, els que les consumeixen, les idees. Falta una mica tot crear. Jo penso que els ingredients hi són. Falta. Okay. Doncs amb aquest projecte de futur pendent a completar, plantejo si hi ha una nova pregunta, que seria la darrera, i si no hi és, tancaríem l'acte. Més, em deixes donar les gràcies al Club de Sant Joan, no he fet el començar, i a l'ambaixador i a l'ambaixada d'Espanya per l'organització d'aquesta jornada. Realment crec que ha valgut la pena. Cap pregunta més? Bé, doncs aixequem la sessió literària del llarg de tot el dia. Jo crec que està molt profitosa, molt interessant, molt oberta, que han sorgit moltes idees.
Atenció, una cosa és la diagnosi d'un problema i l'altra són els camins de solució. No ens podem quedar només en la diagnosi i la queixa, sinó que hem de buscar tots els camins de solució, que, com dèiem abans, tots estem implicats, societat civil i societat política. Jo crec que els polítics esteu molt implicats i és molt necessari que la societat demana articular aquesta cohesió d'una literatura transfronterera amb una mateixa llengua que té un imaginari que ens enriqueix a tots. I, per tant, jo crec que la jornada d'avui per mi està molt profitosa, estic molt content d'haver vingut. Va ser un dubte inicial per la feina que em representava, però com tu, Manel, has dit que vas tornar molt content de Perpinyà, jo demà tornaré molt content d'Andorra. Molt bé.